La incidència de la Covid-19 al conjunt d'Espanya està incrementant-se i també a la nostra ciutat. Estem vivint uns moments en els que complir amb les mesures de prevenció és fonamental per evitar la propagació del virus. I sabem que este dissabte és un dia especial per a tots els alcoians i alcoianes. Este dissabte hauríem de compartir tots junts el mig any fester, però precisament per la Covid-19 no podrem celebrar-ho. Per això és important que en uns moments en què veiem que les no festes en moltes ciutats està suposant un moment de generació de més contagis, que al COI actuem com hem actuat des del principi, amb responsabilitat, amb serietat i evitant aquelles circumstàncies, aquells comportaments que poden facilitar la propagació del virus. I això apel·la a la responsabilitat de tots i cadascú de nosaltres per a que junts puguem aturar aquesta pandèmia. I per això també hi haurà el dissabte un dispositiu especial per part de la Policia Nacional, Autonòmica i Local per a garantir el compliment dels horaris, de les mesures de distanciament social, de l'ús de la mascareta, per evitar la proliferació de botellons o les festes en domicilis particulars, que està veient-se com un dels motius més importants pels quals estan produint-se nous brots a tota Espanya.